Gràcies a tu i gràcies a vosaltres per la iniciativa i per haver-me permès estar aquí avui i donar la benvinguda i presentar una mica aquestes jornades. Jo crec que són unes jornades importants perquè toquen un tema clau, que és el de la transparència i el de l'urbanisme. No? L'urbanisme, jo crec, jo he tingut la sort de fer, de vegades, no sempre, però feines que m'agradaven. Una és treballar molts anys amb el tema de l'urbanisme i ara tinc la sort de treballar en un tema apassionant, com, almenys per mi, com és el del govern obert i el de la transparència. I realment amb l'urbanisme jo crec que tenim un problema. No? Gràcies a l'urbanisme hem estat capaços de transformar profundament les nostres ciutats. Si les ciutats que ara tenim i els pobles són molt diferents de les ciutats que vam heredar del franquisme, en part, no només, però en part és gràcies a l'urbanisme, a la capacitat que teníem gràcies a l'urbanisme d'ordenar correctament el territori, d'aconseguir equipaments, de transformar les nostres ciutats i qualsevol persona que hagi viscut aquesta revolució, m'atreviria a dir, n'hauria de ser conscient. Però tenim un problema, no? I el problema és que si tu ara te'n vas a un bar i dius conveni urbanístic, doncs la percepció que té d'això la majoria de la gent és una cosa negativa. No? I si dius urbanisme, no s'associa sempre amb allò de bo que té l'urbanisme, que és la capacitat de transformar el territori i de transformar-lo en benefici a la ciutadania, sinó s'associa a corrupció, a coses que es fan de forma oculta. No sempre, però aquesta percepció és una percepció que existeix i que ha penetrat en el món social i que en els mitjans també ha entrat. I, de fet, molts cops que es parla d'urbanisme en els mitjans es fa des d'aquesta vessant. I això és un problema important per la confiança i la confiança és molt important per les polítiques públiques en general i especialment en l'urbanisme. I d'això ho volia parlar breument. No? Les democràcies i les repúbliques funcionen amb un equilibri complicat i fràgil entre confiança i desconfiança. No? O sigui, hi ha d'haver-hi prou desconfiança perquè la ciutadania exerceixi de contrapoder i controli i vigili, i això és bo i és així, però ha d'haver-hi prou confiança perquè les polítiques públiques es puguin desenvolupar. És a dir, si no hi ha un mínim de confiança, les polítiques redistributives o les polítiques que impliquen canvis significatius no es poden dur a terme o són difícils de dur a terme. Ara estem en un moment, i això ho diuen totes les enquestes, i no entraré a fons en el per què, perquè avui només es tracta que doni la benvinguda, però sabem per totes les enquestes que hi ha una confiança molt baixa en les institucions i en la capacitat de fer bé les coses. I això complica molt les polítiques, determinades polítiques. Una d'elles és l'urbanisme. I un dels remeis possibles és no limitar la democràcia, sinó aprofundir en la democràcia. Les polítiques de transparència i de govern obert el que volen és més democràcia. Per què amb l'urbanisme és especialment important la confiança i generar polítiques d'aquest estil? En primer lloc, perquè per poder fer urbanisme necessites, prens unes decisions, això que els juristes en diuen el caràcter estatutari de la propietat, no? Que la decisió que es pren en el pla té unes implicacions molt importants des del punt de vista de la propietat i de vegades, depèn de com es prengui, li dona drets a un i no li dona drets a altres. No? Això ja ho sabeu tots els que dediquen a l'urbanisme, on poses la ratlla, doncs el que quedi a una banda la ratlla no té un sol rústic i pot fer els usos que defineix. L'estic simplificant molt i m'estic jugant amb un entorn d'urbanistes, però bueno. I amb els que queda a l'altra banda la ratlla té sol urbà. I això és una decisió amb unes conseqüències econòmiques brutals. No? Que pot tenir sentit des del punt de vista de l'interès general i pot estar plenament justificat i cal que ho estigui. Però si no es fa bé i no es fa d'una forma oberta i si la gent no confia, la gent el que pensa és que darrere d'aquesta decisió de posar la ratlla el que hi ha senzillament és una decisió arbitrària que no està justificada. I això s'ha de combatre profundament perquè si no serem incapaços de fer planejament urbanístic i d'executar-lo. No?
Un altre motiu és perquè l'urbanisme, per definició, intervenen molts professionals, arquitectes, enginyers, ambientòlegs, però no es pot fer sense la ciutadania. O sigui, el planejament urbanístic, com el que està fent és ordenant la ciutat i decidint on es fan les coses i no es fan les coses, necessàriament s'ha de fer amb participació i amb la participació de la ciutadania. Ja s'havia de fer així abans, però cada vegada és més així amb la realitat que estem. I per aquests dos motius, bàsicament, una de les maneres d'aconseguir-ho i d'aprofundir-ho i de fer-ho bé és impulsar les polítiques de govern obert. La transparència, bàsicament, i la participació. Això ja s'està fent i es farà encara amb més profunditat quan s'aprovi la nova llei del territori. Ara s'està presentant públicament l'avantprojecte, té un capítol especialment dedicat a govern obert. Ahir o abans d'ahir em sembla que es va ampliar el termini per presentar al·legacions en la fase d'informació pública. Per tant, ara és el moment que els que no la conegueu entreu a la web, us descarregueu el text i feu arribar al Departament de Territori les propostes que us semblin adients. El fet d'estar avui a la jornada igual us dona algunes idees de coses que es poden millorar a la llei del territori. Però l'objectiu de fons jo crec que és bàsicament dos. Són bàsicament dos objectius. Més participació, perquè la participació permet que aflorin totes les mirades en relació amb el territori que es vol planificar. La visió sempre és molt més rica si fas participar gent. Hi ha molt més coneixement fora de l'Ajuntament i fora de la Generalitat que dins de la Generalitat i dins d'un Ajuntament, i hi ha més mirades i més coneixement quanta més gent participa. No? D'altra banda, el fet de que la gent participi, sabem, està demostrat empíricament, que quan la gent participa confia més en aquell planejament, en aquella política pública, i per tant s'implica més. I és veritat que la participació fa que les coses durin més, però també és cert que si fas participar la gent i la gent confia en aquell planejament, és molt més fàcil després aprovar i implementar. Qualsevol que intenti actualment aprovar una llei o un pla sense participació ciutadana, senzillament perquè té una idea de la qual està convençut que és la millor, després es trobarà que allò políticament no es podrà gestionar i implementar. I s'ha de fer molt més transparent, perquè la transparència és molt útil per dos motius, bàsicament. Per tres, si m'ho permeteu. Una, perquè quan fas les coses transparents obligues a millorar la presa de decisions i millores l'organització. Les organitzacions públiques milloren internament amb la transparència, però sobretot per dos motius. Un, perquè la transparència és un gran desinfectant. Vull dir, posar llum fa que les coses no es facin necessàriament bé, però és molt més difícil fer-les malament. Primer, perquè un mateix, quan hi ha llum, un, el que és operador públic, com sap que allò serà públic, és més exigent amb si mateix, i doncs perquè la gent des de fora pot controlar-te, et pot jutjar i pot obligar-te a millorar-te. Si no ho fas tu bé, doncs ja et posaran el dit a la llaga i et diran el que has de fer bé. I després, perquè amb transparència i amb totes les dades sobre la taula, és molt més fàcil prendre les decisions i es poden prendre decisions millors. És impossible avaluar sense transparència. És impossible prendre les decisions adequades si no tenim tota la informació, si no sabem els preus de la venda dels terrenys, si no sabem els preus de venda dels immobles, si no sabem qui té i qui no té. Prendre decisions sobre el buit el que fa és que les decisions que es prenguin no siguin les millors. I per últim, les polítiques de govern obert són molt importants també per conèixer la petjada, per saber qui ha influït. És normal que la gent influeixi i és normal que la gent vulgui influir en la presa de decisions i que vulgui dir la seva sobre el planejament. Però el que no és normal és que no se sàpiga qui ha influït i com se'n prenen les decisions. Si les grans superfícies comercials, les empreses de grans superfícies comercials volen influir sobre el planejament, estan amb el seu dret de fer-ho. Però la ciutadania té dret a saber quines són les grans empreses comercials que estan influint. Tenen dret a saber-ho perquè sàpiguen per què es prenen determinades decisions i per intentar influir en una altra direcció, perquè hi hagi més equitat amb l'influència. Per això, des de les polítiques de govern obert i de transparència, s'impulsa tota la regulació dels grups d'interès, s'obliga a publicar determinades reunions de determinats grups, de molts grups, de fet, amb els dels càrrecs locals i de la Generalitat, i s'està construint un sistema d'informació perquè la ciutadania pugui saber qui s'ha reunit, amb quina intenció i amb quina finalitat.
no perquè es consideri que aquestes reunions o aquesta influència sigui il·legítima, perquè el fet que la gent vulgui defensar els seus interessos no només no és il·legítim, sinó que és legítim i necessari, vull dir, en una democràcia, però sí que és important que la ciutadania ho pugui controlar i conèixer, perquè això, conjuntament amb el que us he dit abans, transparència i participació, és el que ha de construir les polítiques de confiança que facin que recuperem una visió positiva. Bueno, jo no l'he perdut mai, però que els que l'hagin perdut recuperin la visió positiva de les capacitats de l'urbanisme per construir unes ciutats millor. I dit això, us deixo amb la jornada, que jo no la presentaré jo la presentaran, però que promet molt.